Mira qui parla, mira qui parla. Us ve d'això, perquè el Gaudi va donar un nom petó, un piquito, i diu que es van enamorar tant que van tindre molts pollets junts, i diu que viu molt feliços a la granja del senyor Ramon, que és la granja més bonica del món, i conte contant, conte de cartró acabat. El gall i la gallina. Ah, i una cosa, i ara que tinc el sol, us explicaré una història molt bonica. Aquestes jovenetes que tenim aquí darrere, aquí tinc un plat i tinc de les xiques d'oro, que les tinc, les guapes pel sol. Aquesta és la història del sol, que com el gall fa, a veure com fa el gall, com canta el gall. Surt el sol cada matí i fa tota la volta i il·lumina tot el planeta. Cada nit li dona un petó al núvol i se'n va cap a casa, perquè la petó és, vosaltres doneu un petó, com arribeu a casa, papa la mama, doneu-lo, doneu-lo sempre, com que us diu de casa igual, doneu petons, perquè els petons són tan barats de donar i tan rics, que rebre'ls, Així que el sol, com canta el gall, a veure com canta el... Ui, corre que surto. Però un dia, el sol va dir que volia fer un viatge, com va arribar li va explicar el núvol. I llavors, li va donar el petons. I a l'hora de sopar li va dir, vull fer un viatge molt llarg, vull fer un viatge tan llarg, que després el núvol se va quedar tan parat perquè es quedaria sol aquí i va dir, no passa res, t'explicaré tot el viatge com funciona. Vale, vale, li va dir, molt bé, fantàstic. I així que aquell dia el sol estava tan nerviós que no sabia si cantava el gall, però el núvol li va dir, ei, amic sol, si et canses, vés a la casa dels núvols bessons i descansa. Diu, així ho faré. Se va posar a dormir i preguntar-li tot, què ha cantat el gall? I diu, ara, no, ara, què ha cantat el gall? Què ha cantat el gall? Doncs anem a dormir, Què ha cantat el gall? A veure, fem un badall. Què ha cantat el gall? Però era un telèfon, res. Se va quedar dormint. A veure. Que ronqueu. Però, ei, va cantar el gall, a veure. Ui, corre que marxo. Li va donar un petanet i va marxar. Va començar aquell fabulós viatge. Vinga, senyor amiga, que s'ha de buir a fer de Mallorca. Hey, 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 boogie, boogie.
Vols fer gaire més fort? Vols dir a Rússia que vol fer més fort? Vinga, va. Kei, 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 bugui, bugui. Ara sí, vinga, va. Kei, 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 bugui, bugui. Kei, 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 bugui, bugui. Kei, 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 bugui, bugui. Ja piquem de mans. Ara cula dintre i amb cula fora. I amb cula dintre i el farem rodar. Farem el bugui, bugui, més a l'altre ja. I ara piquem de mans. Vosaltres teniu que pedir paraules, a veure... Eo! Eo! El guaire!